Hola, som els alumnes de segon de batxillerat de l'Institut IES de Sant Lluís i anem a parlar-vos dels àmbits a primer i a segon de l'ESO. Jo crec que el primer que més important és que quan estàs en sisè de primària, pues a lo millor estàs, no sé, tens un poc de por perquè a lo millor va ser molt complicat, els amics i tot allò, però jo crec que una part important dels àmbits és el canvi progressiu de secundària, o sigui, de primària a secundària, i que és un poquet més progressiu, més fàcil. Com si fos una adaptació. A més, també, pues, mira, el treball en equip i la cooperació també es fomenta i ens ajuda a treballar. Sí, però precisament perquè estem organitzats en grups. Cada classe té una sèrie de grups, 3, 4, 5, en els que treballem a poc i ens ajudem uns als altres. Clar, i també als sermeis et poden ajudar molt més en tot el que fan. I és que al ser 4 o 5 grups anem variant de grup a grup i aleshores pues, tens l'oportunitat de parlar amb gent que normalment tu no parlaries, descobreixes noves amistats, per exemple, jo què sé, és una bona oportunitat. I quan fas treballs també, a mi el que m'agradava era com el que aprens a investigar i tu en el teu grup crees pues, com una pinyeta en la que te distribueixes la faena i dius, vale, avui faig això, aquell fa jo, i també aprens com a traure informació de les fonts d'internet, aprendre a seleccionar, a plasmar la informació. I a treballar en grups i tot això. Claro, has de confiar en realitat en totes les altres persones perquè elles facin el seu rol i tu el teu. Clar, però també tens que ser autosuficient i aprendre a ser més independent. I agafes confiança en tota la classe. Sí. En el àmbit, jo crec que realment a lo que ajuda és pues, com a tindre aquest punt de maduresa de saber que en aquest moment pues, no vas a tindre tant el suport dels professors i vas a tindre que anar evolucionant tu i saber conviure amb els altres del teu grup i de la teua classe. Més jo crec que motiva més. Altre punt molt favorable és que toques tot, o sigui, toques tots els punts de coneixement. I és com que tens més ganes d'aprendre, o sigui, com estàs aprenent d'una manera tan divertida. Clar, és més i amb els amics, sí. Sí, perquè també es fan activitats interactives, coses en grups, i entonces ja no és que el professor te diga que tens que fer això per a tal dia. Tu te tens que autogestionar també i entonces te motiva, perquè t'apeteix fer-ho en grup, en els teus amics. Clar, i que ja no és només l'esquema de classe clàssic d'un professor donant la tabarra i tu al teu puesto, sinó que esteu... I bueno, també lo de que n'hi ha dos profes, que també és algo molt important per ajudar-te a desenvolupar-te com a estudiant i, no sé, per aprendre millor. Cadascú aporta coses diferents que igual un sol professor pues, no aportaria. És que jo crec que és superdifícil sentir-te com més apartat o més sol treballant en àmbits, perquè justament a l'haver dos professors sempre vas a rebre atenció, mai te vas a quedar ahí apartat, i com estàs en un grup, mai te vas a... O sigui, sempre tens com una pinyeta en la qual treballes i en la qual te pots, pues això, crear nous amics. Entonces, jo crec I cadascú té un rol dins de la pinyeta, aleshores ningú es queda fora. També jo crec que una part important és aprendre a confiar en els companys i a fer-te també responsable del que has de fer i que si una part de l'equip no fa el seu treball, aleshores no està complet. No funciona, clar. No funciona. L'escolta en grup i tot això, la complementació entre diverses persones, jo crec que això és delegar, aprendre a treballar en grup i saber etcètera. O sigui, són com unes qualitats, com unes ferramentetes que ens hem tirat a la motxilla i que, tio, pues, ens van a servir en la nostra vida. Inconscientmente, però que ahí estan. Clar, és l'esperit també del treball en grup, l'esperit de treballar en grup. Clar, que a principi penses que no va servir de res treballar en grups, però després, quan tens que fer treballs grossos, ja sí que dius... Sí, jo crec que haver començat l'institut en àmbits és molt millor, o sigui, crec que ens ha servit moltíssim, perquè a partir d'ahí hem après... Clar, te dona una base de valors en els quals treballar que te serveixen ja per a tot l'institut i probablement per a la carrera. Les coses no eren fàcils, per exemple, quan te posaven en un grup en el que tu no coneixies a ningú o quan algú no estava fent la seva part o tu mateixa no estaves fent la teva part. No sé, és com s'obria una mena
vale, aquest és el problema, anem a entre tots intentar solucionar-ho, anem a veure què podem fer, què puc fer jo respecte del grup, sabeu? És com una... Sí. Responsabilitzar-se, sí. Pues Podem això tornar a àmbits. ha sigut una bona experiència, realment. I al treballar en grup, totes les exposicions que fèiem eren en grup, aleshores la gent que té més vergonya a parlar en públic, pues, te recolzes en els teus companys i a partir d'ahí, pues, en batxiller, ja que a vegades hi ha que expondre una persona sola, pues, dius, pues, mira, ja porte la motxilla que hem dit, pues, ja... Que tot i quan fèiem murals, que havien d'eixir en el mural agarrant-ho en plan, bueno... Sí. I els primers PowerPoints. Totalment. I també, o sigui, ja no... Abans, quan érem xicotets, pues, la majoria de voltes era rotllo que tu fora de classe no tenies relació amb els companys i fer també treballs en grups t'obligava a tindre relacions i, no sé, fer com més amics, realment amics de veres que després pues, quedes en el parc o el que siga. Home, jo me quedé també en els projectes que es feien jo me'n recordo de la Volta al Món o, no sé, estudi del Cosumar, tot això també... Sí, era més creatiu. Jo crec com que potencia més la creativitat i pensar coses que... La paraula és creatiu, Sí, o sea, que no se fa pesar ni res, ni... O sea, per a començar jo crec que és com lo ideal, sincerament. I com som un munt de persones que són diferents i que cada persona és, pues, jo què sé, si li dona millor o disfruta més fent una cosa, etc., és com que al final el resultat és com lo màxim que podia ser, és com lo millor de cadascú combinat. No sé, és com això. Sí. Jo me'n recordé que a mi m'encantava anar a classe perquè, no sé, o sigui, jo recordé primer i segon de l'ESO com que m'ho vaig passar superbé perquè anava supercontenta a classe perquè aprenies però a la vegada t'ho passaves bé, estaves amb els companys, treballaves a classe, no duies tants deures a casa, perquè jo quasi no em recordo fer deures a casa. Això és veritat, lo dels deures era com que tot... Bueno, t'autogestionaves i com també se programava per a fer-ho tot a classe, no? En els companys i en grup i això a mi m'encantava també, era com vaig a classe, lo doy todo i després en ma casa és com que ja me dedique a mi i a jugar, a distraure'm, a la que siga, no? Però en classe era com super... A lo millor els deures de casa era acabar lo que no t'havia donat temps del projecte que estaves fent i a lo millor, no sé, te tocava fer un dibuix i buscar informació d'aquesta part i aleshores era com... Era una forma de treballar dinàmica. Pues això, que en conclusió ha sigut una bona experiència i una bona etapa de coneixement i de relacions humanes amb la gent de la classe. Tot el que m'ha après ho emportem. Sí, jo crec que ens ha servit com a estudiants i com a persones, no? Per a relacionar-se i per a aprendre a fer les coses en la vida en general. Adeu. Adeu. Adeu.